Jo valoro aquesta Junta Major com un èxit total. L'únic adjectiu que se m'acudeix per escriure-la és gloriosa. És una cosa que, si no es viu, no es pot imaginar. Fins i tot les fotos impacten, però no impacta com la realitat. Per nosaltres, bueno, per mi ha estat increïble, bueno, m'ha ajudat moltíssim a nivell personal. Pues ha sigut molt maco veure com el que deia el Pau, tots respirem, tots vivim, tots estem contents pel mateix, no? I al final és algo molt maco que a vegades a una parròquia pots pensar que estàs més sol o que pues, no t'acompanya tanta gent, no? I això pues, al final no deixa de ser un testimoni molt gran d'escolta, que els cristians estem aquí i pues, escolta, això fa molt de soroll també. Jo diria que això és bueno, com un festival d'aquests de música que els meus amics van als estius, doncs igual, però en versió catòlica. L'ambient molt bé, la gent supermaca i trobar gent de països diferents que és una passada i al final és el que dona pues, la vidilla aquí. Jo crec que ha sigut una cosa extraordinària, la veritat, és la primera que vinc. I per molt que t'ho expliquin, el que es viu és que és increïble. Vull dir, trobar-te tants milers de joves que compartiu una fe, que veniu aquí, vull dir, ningú té tant poder de convocatòria al món com per venir aquí estar amb el papa. La valoro molt positivament perquè, per exemple, us vull explicar una anècdota de l'altre dia. Hi havia aquí al costat una noia amb cadira de rodes i, clar, aquí estem, bueno, si ho veieu, hi ha moltíssims sacs i com que és molt difícil passar una cadira de rodes per aquí. I tota gent va agafar-la a pes, tot i que no la coneixien de res, i la van portar a pes fins al final perquè pogués anar al lavabo. I trobo que això és com un resum de què és la JMJ, no? És un companyerisme, una comunitat, un compartir la fe molt, molt gran. Amb la meva parròquia hem vingut caminant, amb 40 dies des de Barcelona. Per això vam arribar tan tard, de fet. La preparació doncs, aquests 40 dies ha estat molt intensa i ara que estem aquí doncs, ho estem gaudint moltíssim. Home, òbviament aquí la fe és doncs, molt diferent perquè o sigui, el fet d'estar amb milers de persones joves resant a l'hora, home, potser costa concentrar-te, però la sensació que tens és molt forta. Moltes vegades a mi pues, se m'ha posat la pell de gallina resant només pel fet de veure tanta gent que estem fent el mateix alhora. Que és el senyor, que és veritat que nosaltres som els que hem vingut fins aquí, però en veritat és ell el que ens cridava i ha fet que vinguéssim. Per això és, no pot deixar per una JMJ, mai, mai. Buah, m'ha encantat. O sigui, jo repetiria, eh? O sigui, aquesta és la meva primera JMJ i m'ho he passat pipa. Ha estat bestial veure com les persones que van sortir de Vic no són les persones que hi ha ara, com han fet canvis concrets, com hi ha persones que s'han composat per primera vegada a la vida, com hi ha persones que estaven tristes i ja no ho estan, gent que ha descobert coses. Estic superimpressionada, superimpressionada. Tothom col·laborava i això ha fet una comunitat de bisbat que realment necessitàvem. I em dona molta, molta esperança per al futur de la delegació de joves del Bisbat de Vic, la veritat, sí. Esto es como el fogonazo, después s'ha de continuar, no? O sigui, el fet de veure tanta gent jove... Clar, jo, per exemple, vinc d'una parròquia que pues, trobo una persona jove és com un miracle, saps? Jo veig un tio jove i vaig a saludar-lo i tal, ¿cómo te llamas? Tal, no sé. I de sobte veus tanta gent i dius, joder, esto existe, es posible. Llavors, bueno, pues, et fa tornar més ganes de... Joder, l'Església està com renaixent una altra vegada, no? Diguéssim, no sé, dona esperança, molta esperança. La veritat és que és millor del que m'esperava. O sigui, avui ha sigut el millor dia, la veritat. Un pensament que vaig tenir a la missa d'enviament, bueno, a la missa d'obertura, vull dir, quan vaig entrar al parc on feien la missa vaig pensar... L'única raó per la qual tota aquesta gent està aquí és perquè hi ha un dia que un senyor va morir i va ressuscitar. És l'única raó per la qual anem aquí. Llavors, això em va impressionar molt i vaig pensar, ha de ser veritat.